Intentava ser amb el lent. I vaig ser una palmera. La meva vila sincera primer va fer un planter. Em va triar per sincer. La de les fulles més guapes. I em va col·locar els mapes al centre municipal a la casa principal per veure tantes etapes de lladres apareixent a la casa de la vila. Negocis, vida tranquil·la, sempre fent patir la gent. Però jo estava allà, present, durant anys, veient passar les persones a cobrar un sou bastant suculent. Però ara, què ha passat? Amic, s'ha comparegut de vora jo un becut que en té una mica enfadat. Em diu tot el que he de fer i fa tot el que he de dir i també menja per mi i de mi menja, ja ho sé. Has acabat en la vida centenària que he tingut. Acabes amb la salut becut. I això no em convida. Gustí becut. És mentida. Per què t'has aposentat a dins mi i has cercat menjar-me ara tan d'hora? Si veia venir d'en fora d'aquest món que ha de pecat. El becut m'ha consumit. S'ha acabat aquí la història. Tan sols la meva memòria us pot calmar el neguit. Becut de temes. Servit. Es menja tot el que hi ha. No ens deixa ni opinar. Quin becut, quina trempera, vaig haver de ser palmera i qui cony em va sembrar.